Per fer aquestes mandonguilles necessitem carn picada de vedella o mixta, ou, una llesca de pa, llet, ametlles torrades i pelades, farina, oli, sal i pebre. Primer remullem la molla del pa i mentrestant pelem les ametlles torrades. Un cop ben estovada la molla, l'escorrem. Preparem la carn amb la sal, el pebre, l'ou i el pa. Ho treballem bé amb les mans o amb una forquilla. Anem fent les mandonguilles d'una mida mitjana. Les enfarinem bé. Les fregim en oli calent a foc moderat i vigilant que no se'ns enganxin. Les anem girant sovint i que quedin ben daurades. Triturem les ametlles incorporant la llet a poc. Afegim la llet amb ametlles a la paella amb les mandonguilles. Ho fem coure a foc suau uns 15-20 minuts. Com veus, és una recepta ben fàcil. Les podem servir com a segon plat amb unes herbetes o formatge ratllat pel damunt o per acompanyar un plat de pasta o d'arròs. Pots trobar moltes més receptes classificades per temes a la nostra app. Fins aviat!